comença a quedar lluny el 2008 i amb ell els sabalans. En aquest cas n'ha fet la policia local. En l'any d'implantació de la policia de proximitat als barris de Bellavista i als Estalvis, la policia local de Cardedeu ha volgut destacar l'apropament a la població amb un tracte més humà i les patrulles que fa a peu i en bicicleta. I això s'ha traduït a les següents xifres. La policia local de Cardedeu ha multat 546 vehicles l'any 2008 per sobrepassar els límits de velocitat permesos dins el municipi. Dels 114 conductors que la policia va practicar controls d'alcoholèmia i estupefaents, només dos van acabar en denúncia. En total, les denúncies de trànsit han augmentat a Cardedeu respecte al 2007, amb 5.372, però no s'han superat les acumulades al 2006, quan es van arribar a les 5.700 denúncies. El 38% de les denúncies del 2008 van ser per superar el límit de temps a la zona vermella i un 10% van ser denúncies per excés de velocitat. A Cardedeu han augmentat el nombre d'accidents, passant dels 189 que es van registrar el 2007 als 209 el 2008, però en canvi ha baixat un 23% el nombre de víctimes en aquests accidents. Segons les estadístiques de la policia local, el dia en què es registra més sinistralitat és divendres i la franja horària amb més accidents és entre les 6 de la tarda i les 9 del vespre. La policia local ha obert un total de 955 diligències, 5 de les quals per maltractaments i 5 més per lesions a persones. També s'han registrat 173 robatoris i 41 furts, uns delictes que encapçalen les causes de gairebé la meitat de les 40 detencions que ha practicat la policia local. Segons les dades, la policia ha atès 7 casos de maltractaments a dones. En total, en un any, la policia ha atès 8.620 trucades, ha atès 1.472 ciutadans en casos d'urgències mèdiques i ha ensenyat a 1.250 nens i nenes a les classes d'educació viària.